Smile and Learn. Hola un altre cop, amics de les mates. Seguirem avançant en el món de les fraccions. Avui aprendrem a restar fraccions amb el mateix denominador. Us en recordeu de què és una fracció? Una fracció és un nombre que indica la divisió d'un nombre sencer a parts iguals. Recordem primer les parts d'una fracció. Aquest és el numerador i aquest número el denominador. Per restar fraccions amb el mateix denominador, deixem el mateix denominador i només restem els numeradors. És molt senzill, vegem-ho amb un exemple. Hem de resoldre la següent operació. 5 novens menys 2 novens. En el resultat deixem el mateix denominador, en aquest cas el número 9, i restem els numeradors, és a dir, 5 menys 2, que és 3, que posarem com a numerador en el resultat. El resultat d'aquesta operació serà 3 novens. Us atreviu amb un repte per practicar? Un planeta de l'univers de Smile and Learn, anomenat Smilton, està dividit en 8 parcel·les iguals. A 6 de les 8 parcel·les s'han plantat pomeres i llimoners. Si 4 de les 8 parcel·les són llimoners, quantes parcel·les queden de pomeres? Per trobar la solució haurem de fer una resta de fraccions. Hem de restar del total de parcel·les plantades amb fruiters el nombre de parcel·les plantades de llimoners, per saber en quantes parcel·les hi ha pomeres. És a dir, 6 vuitens menys 4 vuitens. Us en recordeu de com fer aquesta operació? Recordeu que en el resultat hem de posar el mateix denominador. En aquest cas el 8, i ara per calcular el numerador restem els numeradors. 6 menys 4, que és igual a 2. El resultat serà que 2 de les 8 parcel·les tenen pomeres, és a dir, 2 vuitens. M'ajudeu un altre cop a resoldre un altre dubte? El planeta, anomenat Learn-Turno, està dividit en 5 parcel·les iguals. Al planeta hi ha zones de bosc i zones de cases. Si a 3 de les parcel·les de Learn-Turno s'han construït cases, quantes parcel·les d'aquest planeta són de bosc? Per trobar la solució haurem de fer una resta de les fraccions. 5 cinquens menys 3 cinquens. Per obtenir el resultat, en primer lloc col·loquem el mateix denominador, en aquest cas 5, i després restem els numeradors, en aquest cas 5 menys 3, que és igual a 2. El resultat serà que 2 de les parcel·les del planeta Learn-Turno són de bosc, és a dir, 2 cinquens. Enhorabona, ara ja sabeu restar fraccions amb el mateix denominador. Fins aviat! Sabies que a l'aplicació educativa de Smile and Learn podràs trobar centenars de jocs i vídeos tan divertits com aquest? Descarrega't l'app de Smile and Learn al teu mòbil, tablet o ordinador i seguiràs aprenent mentre et diverteixes.